Pròxima estació, Reina Elisenda. La neteja i la desinfecció de trens i estacions d'FGC estan auditades i certificades per a la Covid. Us recordem també que l'ús correcte de la mascareta és obligatori als nostres trens i estacions. Aquest tren finalitza el seu recorregut en aquesta estació. Pròxima estació, Sarrià. Correspondència amb línia L6 Plaça Catalunya i línies S1 i S2. La neteja i la desinfecció de trens i estacions d'FGC estan auditades i certificades per a la Covid. Us recordem també que l'ús correcte de la mascareta és obligatori als nostres trens i estacions. Aquest tren finalitza el seu recorregut en aquesta estació.